Molt bé, doncs eh, bona tarda i molt menys plojosa que la de la setmana passada, perquè recordin que vam tenir un petit diluvi universal la setmana passada i benvinguts a la segona, diguem-ne, col·loqui eh, d'aquest eh, breu cicle de conferències que hem organitzat sota el títol Catalunya i la societat de nacions, com saben, és un col·loqui, un conjunt de conferències que hem organitzat conjuntament al Departament d'Afers Exteriors i Relacions Institucionals del Govern i a la Societat Catalana d'Estudis Històrics, que està aquí representada pel seu president. Tampoc amagarem que hi ha trampa, perquè el president de la Societat Catalana d'Estudis Històrics també és el director del Centre d'Història Contemporània de Catalunya, que depèn del Govern. I, de fet, tots estem envoltats de persones, persones doncs, que en aquests moments per un motiu o altre hi estan vinculats laboralment. Per tant, si algú de vostès té inspiracions entre el govern de Catalunya o la Generalitat, estudien el tema de Catalunya i la Ciutat de Nacions i això els hi dona punts doncs, per treballar. -hi. Bé, feta la broma, reitero la, bona tarda a tothom, benvinguts a aquesta segona sessió. Com saben, avui doncs, tractarem la perspectiva d'aquesta relació de Catalunya amb la Ciutat de Nacions. És la, visió de dos personatges molt diferents, però que van coincidir en alguns moments doncs, en una institució de la rellevància que va tenir aquell moment com era la, la, la Societat de Nacions. Perdonin que m'he oblidat, evidentment, el cicle l'organitzem en col·laboració amb la Biblioteca de Catalunya i l'Associació per les Nacions Unides. En aquest sentit, comentar-los -se que, com vostè saben, el programa inclou com a, tercer, com a última diguem, activitat d'aquest cicle una visita comentada al fons, a l'important fons de la Societat de Nacions que té la Biblioteca de Catalunya. Això es durà a terme el dimarts 31 de maig i és especialment curiós perquè per raons vinculades precisament al senyor Chamar i, i a la conferència de Barcelona, la Biblioteca de Catalunya des de l'any 21 va passar a ser Biblioteca Dipositària de la Societat de Nacions. Per tant, la Societat de Nacions va anar enviant totes les publicacions que anava fent i això fa doncs, que avui l'Uteca de Catalunya tingui un fons molt important al respecte. No? Llavors, per donar valor a aquest fons i també per estudiar una mica quina és la part del fons de Joan Estalric, que serà motiu d'una conferència dimarts vinent a eh, les seves activitats al voltant de la Ciutat de Nacions, doncs vam creure oportú que a més que fer una conferència bibliogràfica sobre aquest fons, doncs fer una visita comentada. Per què els hi dic això? Doncs els hi dic això doncs, perquè aquesta visita, al fer-se dins de la Biblioteca de Catalunya, que es farà a la sala Cervantina, si no ho tinc mal ocupat, doncs té una limitació bastant estricta de persones i llavors el que hem fet doncs, és la possibilitat de registrar-se i aquells primers 20 persones que es registren seran les persones que podran participar a la visita i aquells que no es registren no hi podran participar. Només ho dic perquè ho sàpiguin i perquè si tenen un interès real doncs, a participar-hi s'apuntin doncs, i llavors vinguin el dia que toca, perquè si no també estarem restant a la possibilitat d'alguna altra persona que faci aquesta visita que s'organitzarà expressament doncs, per aquest cicle. Dit això, Passar directament a fer una breu presentació dels, dels ponents. Estava previst que la doctora Morales, que és la coordinadora del cicle, avui fes la presentació i també dimarts que ve, però per indisposició d'ella doncs, m'ha demanat que, que ho faci jo, que tenia previst doncs, simplement presidir i moderar la taula. Uh, són dues persones doncs, que coneixen molt, de fet, cada un d'ells és les persones que han estudiat més del seu personatge, en Quim Torra doncs, el personatge d'Eugeni Xamarc, doncs, sobre el que ell dissertarà. Ell coneix tota la dimensió del personatge, però també aquesta faceta específica del seu pas per la societat de nacions. Ja el coneixen, ell és advocat, això pràcticament tothom se n'oblida, perquè tenia un origen d'advocat, amb una companyia amb un nom estrany amb seu a Suïssa, a Winterthur, on va tenir el plaer de residir-hi. Eh? Diuen que és molt bonic, Winterthur. Eh? I doncs, després ha tingut una altra faceta doncs, com a editor, l'editorial Contravent, ell com, com a activista en diferents àmbits de la societat civil i actualment com a director del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis de, de Catalunya i ell dissertarà sobre la figura d'Eugeni Xamari. Per l'altra banda tenim Ferran Armengol, que és jurista, que ell és jurista de la, de la Generalitat de Catalunya i que té una carrera prou interessant també tant en l'àmbit de la investigació de personalitats com Maspons, però també d'altres personalitats jurídiques catalanes i doncs, que també ha exercit les seves funcions jurídiques Uh, i continua exercint de professor associat actualment a la Universitat de Barcelona, tot i que ha tingut el recorregut acadèmic en altres universitats. I ell dissertarà sobre una altra figura uh, doncs, prou interessant com és en francès més pons i anglès d'ell. Són dues perspectives de personatges molt diferents. Un, un jove uh, periodista doncs, que per carambola acabarà la Societat de Nacions i tindrà una experiència curta però intensa, com tot allò que feia Xamar, i una altra doncs, la d'un reputat jurista de llarga i consolidada carrera doncs, que farà aportacions importants a una institució com aquesta. Per tant, crec que és un binomi bastant interessant eh, per generar un diàleg sobre algunes de les aportacions de Catalunya o d'interaccions que va tenir Catalunya amb aquesta institució. I com que vostès han vingut a escoltar-los amb ells i no amb mi, doncs directament passaré eh, als ponents i començarem amb Quim Torra, que farà aquesta dissertació sobre... A Eugeni Xammar. I una vegada més, gràcies per la seva assistència i espero que disfrutin de la conferència d'avui. Molt bé, doncs molt bona tarda a tothom, gràcies Manel, gràcies Jaume per, per invitar-me, tots vostès per per venir i amb l'enorme dificultat que suposa parlar d'Eugeni de, Xammar en el que fa referència a la seva activitat a la Societat de Nacions, perquè d'algú que ha entrevistat, presumptament Adolf Hitler que se'n va de viatge a Rússia amb Josep Pla i torna a mig viatge barat del, del que ha vist perquè no pot aguantar-ho més que del 22 al 36 passa els anys, els millors anys com a corresponsal a Berlín i que eh, justament l'esclat de la Guerra Civil l'enganxa treballant a l'ambaixada a l'ambaixada espanyola a Berlín, on pràcticament tota l'ambaixada es passa al bàndol feixista i ell no, es troba en què per un costat la Gestapo el van a buscar a casa seva, mentre els de la FAI el van a buscar també a la casa que tenia aquí a l'Amelia del Vallès, una situació força paradoxal. Eh, després de Berlín s'escapa de manera rocambolesca dels nazis i arriba a París, on estarà en l'ambaixada de París, també durant un any i escaig, amb vells companys treballant, eh, per allà corre des de Josep Carné, a un altre vell company que es troba pel carrer un dia i del qual més aviat no n'acaba de dir unes paraules massa amables, perquè és Carles Santís que està treballant doncs, per l'aparell feixista i en canvi Xamà eh, respecte a la legalitat republicana. Us podeu imaginar doncs, la trobada de Xamà i Santís, que és una trobada molt sonora i que en les seves memòries tots dos eh, van, van recollir. No? Que el dia en què els militars espanyols arriben a la frontera amb la Catalunya Nord, portant el 10 de febrer del 39, ell que aleshores ha passat, havia passat des de París a l'Aia i de l'Aia a Estocolm, aquell dia presenta la renúncia a l'ambaixadora espanyola a Suècia, perquè havia seguit fent la ruta a les ambaixades. I l'ambaixadora li diu, diu, no, però si la guerra sigui en Espanya, I diu, no, el meu país ha acabat, i presenta la renúncia d'aquest home que viu a l'exili, com un liberal que no acaba d'entendre res perquè és un antipresident companys que pensa que ha sigut el causant de la derrota i de la debacle republicana, però que es manté fidel a la legalitat republicana amb altres amics seus com Pompeu Fabra o Amadeu Hurtado, aquells vells catalanistes liberals tan interessants, o Clàudia Emmetlla, que passa uns anys que un amic seu, l'Amadeu Cuito, fill de Ferran Cuito, gent, eh, Ferran Cuit era gent de la Hortal pensa que són els anys d'or pel seu pare, perquè diu no tenien res a fer, només llegien i escrivien a Perpinyà, en ple exili, no? mentre els nazis naven entrant i eh, passaven aquelles tardes doncs, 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 parlant de tot. Aquell home, finalment, quan hi ha una oportunitat i es constitueix l'únic govern català a l'exili, el govern del president Irla, i és. Eh? I Eugeni Xamà aplica els seus coneixements periodístics, els seus coneixements del món internacional, la seva habilitat diplomàtica en una funció de, a mig camí entre cap de gabinet i cap de comunicació d'aquell govern que va durar dos anys i que va haver de plegar. I que aleshores, davant de, davant de la desfeta, de la segona desfeta o tercera, perquè ja per alguns el 36 ja és una desfeta, per altres la segona arriba al 39 i per altres la desfeta final arriba quan les democràcies occidentals decideixen no intervenir a Espanya. En aquell moment en què l'exili és fatern, Eugeni Xamà decideix guanyar-se la vida, que ja també li tocava, i es passa a fer traductor de diferents organismes internacionals, eh? des de la UNESCO a la ONU, etc. També una mica aprofitant doncs, aquella vella experiència. A partir dels anys 50 recupera la casa, Evidentment, havia sigut eh, expedientat i represaliat com a rojo separatista. Ell sempre deia que separatista sí, però que rojo no. I en qualsevol cas, a partir dels anys 50, quan ja torna a Catalunya i pot tornar a la seva estimada Amèdia del Vallès, eh, xamàera d'aquests pels quals del Vallès només n'hi ha un, eh, que és eh, Capital Granollers, i entre la Font d'Europa, on torna a retrobar-se amb el seu vell amic Josep Pla, i us podeu imaginar doncs, els àpats que es devien atissar els dos i el, que devien durar, o la Gavina, on també molt sovint doncs, se'ls veuen, se's veuen tots dos junts, Uh, eh, entre Font d'Europa, l'Ametlla del Vallès i Ginebra, on torna a viure perquè està ajudant en tot el tema de, els encàrrecs que rep d'aquests diferents organismes internacionals i on es fa molt amic d'una parella que viu allà, Eh? La, dona de la, la, o la, la dona de la parella és eh, una escriptora que està escrivint la plaça del Diamant i que és Mercè Rodoreda i ell és Armano Viols. És un gran amic de, dels dos, hi ha una correspondència magnífica entre Mercè Rodoreda i Armano Viols i Eugeni Xamà, divertidíssima, perquè si Xamà és divertit en els seus textos, doncs en persona es veu que era fabulosament divertit, no? I cosa que passava també amb Armand Ubiols, no? la causticitat de, de en persona doncs ja era desbordant. Doncs eh, aquest personatge, intentar ara ficar-lo i encapsular-lo en un any i mig a la Societat de Nacions és impossible, i ho avanço. Però, en canvi, és molt recomanable llegir les seves memòries dels 60 anys d'anar pel món, en les quals hi dedica un espai considerable però per dir coses com, i vostè a la Societat de Nacions que va fer diu poca cosa, diu, vist l'esdeveniment, a 50 anys i escaig de distància, em venen gairebé ganes de dir que no hi va passar res, no? en, els, en els temps en els quals ell eh, d'alguna manera està eh, allà. També és una manera molt elegant i molt cínica de parlar d'aquells vells temps passats, però per un salt a taulells, perquè Xamà és un home que es fa a si mateix, és un home que no té estudis universitaris, però que en canvi és amic de Josep Carné o de Manel Reventós, pare de Joan Reventós. És un home que de seguida políticament s'adscriu a la Unió Catalanista i per tant és un home, deia, deia Josep Pla, diu, és el més furibund antifranquista i catalanista que he conegut a la meva vida, diu perquè sempre va estar allà mateix, sempre va estar a la Unió Catalanista. I per tant, les circumstàncies de la vida et porten i, i, i et gronxen però ell sempre va estar allà mateix, eh? sempre va defensar un principi eh, d'independència pel nostre país, que en aquells moments doncs, no era majoritari, ni, ni molts menys, però, però que sempre serà una mica eh, la, la seva guia. En aquest sentit es mantindrà sempre irreductible. Per tant, eh, si això li sumes aquests 60 anys d'anar pel món, el qual estarà gairebé 20 anys doncs, de periodista a Berlín, no sé quants, vivint a Ginebra, a Nova York, a Roma... Eh... És un dels personatges més fascinants des del punt de vista del catalanisme per lligar catalanisme i cosmopolitisme. No, no en tenim masses a Catalunya que puguem fer aquesta combinació i amb ella es produeix. Eh? I probablement aquells, aquell any i mig llarg, eh? aquells gairebé dos anys de la Judicat de Nacions, doncs, també devien ajudar-lo a tenir aquesta visió de la política internacional en la qual ell va excel·lir especialment. Eh? tot i que també perquè s'han recollit així, les cròniques des de Berlín, els dos volums que s'han recollit, aleshores ell escriu per, per a hora un diari de Madrid liberal eh, i escriu les cròniques en castellà, però bueno, també, també hi ha uns anys en què aconsegueix fer la proesa de ser l'únic periodista català que alhora està contractat per la veu de Catalunya i per la publicitat, és a dir, pel diari conservador catalanista i pel diari liberal catalanista que tots dos, en tots dos publica cròniques des de, des de Berlín. Imagineu-vos una portada que dic jo de l'any 24 de la publicitat on us trobareu en la primera pàgina doncs, la crònica del Xamà des de Berlín, la crònica de Josep Pla des de París, hi ha l'editorial que acaba de fer Rubí i Virgili sobre qualsevol tema internacional, a sota el full de dietari de Carles Udavila, i encara segurament tindrem una mica d'espai perquè Pompeu Fabra doncs, hi faci les seves disquisicions filològiques. No? Això era el que t'oferia la publicitat un dia qualsevol de l'any 24. No? Fins a aquest punt, el nostre país s'abraçava a la modernitat, eh? a la, al cosmopolitisme, a un món que justament aquesta generació republicana és el que reivindica, no? i ho reivindica en català. Eh, perquè són els que transformen també aquelles velles baluernes castellanes com la publicitat en la publicitat i li donen un tremp i un to àgil, eh, es parla normal, eh, escriuen de coses normals, del que està passant al món, de l'últim llibre que s'ha publicat a no sé on, o de què opina aquell polític de l'estranger. Eh? I tot això, ho tenim, si voleu, des de la publicitat en liberal o des de la veu de Catalunya en conservador, però ho tenim també en socialcristià en el matí, ho tenim també més endavant en liberal escarranós a la humanitat, és a dir, tenim una pluralitat de, de diaris que el que estan fent és normalitzar i estandarditzar la llengua catalana. A vegades, quan mires a la biblioteca què van fer aquells anys, just, només vam escriure això, eh, aquestes novel·les, no, és que hi ha aquestes tones d'articles, de, reporta de reportatges publicats en tots aquests diaris que són el que permeten que aquesta societat es, es normalitzi. En qualsevol aquell, aquell xamà que s'escapa d'Espanya per no fer el servei militar, que se'n va a l'Argentina a guanyar-se la vida com pot i torna, que se'n va a París i també es guanya fatal la vida en una botiga, que aconsegueix finalment trobar un lloc a Londres, que l'ofereixen de, de reporter de també un, un d'aquests diaris bastant, bastant abracadabrans de, de, de Barcelona, però és, un, és una primera feina, se'n va cap a Londres, i allà comença a escriure i allà comença a una mica el periodista. jo penso que es fa l'home també, perquè s'empalta una mica d'aquestes actituds britàniques, eh? tant, de, tant de manera d'escriure com, jo diria, de manera de ser. Eh? Fins i tot de manera de vestir, perquè Xamà serà sempre un home pulcríssim, super ben elegant, amb el seu llacet, un home absolutament, allò, un figurín, doncs, doncs aquest era, era l'Eugeni Chamà. Allà comença una mica la llegenda i fa algunes cròniques de la Primera Guerra Mundial força, força interessants, però que no han estat recollides i per tant és, és difícil que les, les hagin llegit. En qualsevol cas, a partir d'aquí, i per una sèrie de caramboles, perquè tot aquest món dels periodistes, els periodistes i polítics està bastant relacionat, jo diria que ara també bastant, però aleshores va, també troba a través d'un amic una plaça a la Societat de Nacions. I per algú com el xamà que aspira sobretot doncs, a un bon àpat, si pot ser acabat amb un bon puro, doncs eh, anar a la Societat de Nacions era un plat fort, eh, perquè t'assegurava una, diguem això, que, que tindries, tindries l'oportunitat de, de fumar-te uns quants bons puros. I aquí és on us recomano molt, perquè jo no tinc en absolut ni la meitat de, ni, ni res de la gràcia que té l'Eugeni Xema escrivint, què li va passar en aquell any i mig a la Ciutat de Nacions. Jo us ho recomano perquè, perquè és un exercici d'humor, d'autèntic humor català. Eh? Les descripcions dels tipus que es troben, dels personatges, són absolutament delirants. Em sembla que, que ja em va robar l'anècdota meva favorita de tot el llibre de l'Eugeni Chamà de 60 anys d'anar pel món, que és un totxet considerable, que ell dicta a un amic tot el que llegiu d'aquest llibre, perquè és obligatori llegir-lo i per tant l'heu de llegir, 60 anys d'anar pel món, tot el que dicta ho dicta de memòria, sense ni un paper al davant, amb un amic seu. Eh? Quan ja té 83 anys, ha tornat a l'ametlla del Vallès, li ha agafat un herpes, gairebé no es pot moure, i algú una mica xinxant-lo li diu, diu, no us morireu sense escriure les vostres memòries, xamà. Diu, el Josep Pla diu que morireu inèdit. I això el va punxar. Diu, ah, doncs llavors escriurem les memòries. I l'home s'ha va dedicar a i hi ha cassets i cassets i cassets, que no s'han trobat, malauradament només queda mitja hora de la seva veu, i és una veu ja d'un senyor molt gran i una mica malalt, però que va dictant, és que dicta punt i sí comes, i tot de memòria. No? D'aquí també la, la fabulosa personalitat de, de, del Xamà. Doncs la, gran, la meva anècdota favorita del Xemà d'aquells anys és la famosa anècdota que passa aquí a Barcelona en la celebració d'aquestes jornades que ja em sembla que us ho va explicar que sabeu que bueno, ell, clar, el típic que organitzes tota la conferència a Barcelona. No? La primera vegada es fa a Barcelona, tal, un català, per això passa aquí i tota la història també de les negociacions a Madrid són divertidíssimes, no? De, de quan ell intenta sortejar tot el tema, tot el tema fatal de les de les uh, uh, inevitables, uh, això uh, problemes que que posaran a Madrid. Però clar, aquí li a qui li encarregarà feines, doncs els seus amics, els seus amics periodistes. Un, per exemple, és Manel Fondavila, que també havia sigut company seu de redacció a la publicitat també és un home que després triomfarà justament a Madrid, a l'Heraldo de Madrid, un diari liberal molt important, també haurà de marxar a l'exili el, el, el 36 i acabarà morint a a, a l'Argentina, doncs, exiliat amb un exili tristíssim, el de Font de Vila. I també a, a Josep Maria Sagarra, que és una altra de la colla, eh? és una mica de, dels amics de Carner, Sagarra, Reventós, una mica tot aquest món també d'acció catalana en el qual ell és un dels màxims exponents, juntament amb, amb o, o almenys des d'un punt de vista eh, intel·lectual o, o, o periodístic. Eh? Estan, estan a Berlín eh, l'any 31 per les eleccions del 12 d'abril, eh, famoses eleccions que donaran lloc a, a la República, ell envia un article a la publicitat demanant el vot per Acció Catalana, que és, que és explícit en aquest sentit de manifestar-se de fet, és lògic perquè és el seu diari i és d'acció catalana. També és molt explícit quan Francesc Macià proclama la República Catalana, que és la seva, no la de companys, i quan eh, envia en aquell moment, immediatament envia un telegrama, que hi ha en el fons Francesc Macià del president, a l'arxiu nacional, on diu, eh, president, em poso a les seves ordres, stop, eh, agafo avió per arribar a Barcelona, stop. I efectivament, el primer que fa Xamar, el 14 d'abril, és agafar un avió que el porta a Barcelona on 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 arriba unes hores després, de fet és el 14 d'abril, arriba arriba dos o tres dies després, que ja ens hem transformat en Generalitat de Catalunya, no? I ell en un en ho explica en un dinar que ja després una mica més endavant, diu, diu, no, no, jo jo venia per la República Catalana i em vaig trobar amb la Generalitat de Catalunya, per quin. No? En qualsevol cas, l'anècdota que que jo explicava, aquesta anècdota de, del Sagarra, de, de l'amic al qual el va ajudar a guanyar-se unes pessetes aleshores, és fabulosa perquè Bé, resulta que hi havia un representant eh, de, de Bolívia que no en tenia el francès eh, i que va demanar una ajuda, no? I en aquest cas va ser, va ser el Sagarra el que, d'alguna manera, a Don, Don Càndido li anava ajudant a l'hora de les votacions que havia de fer. No? I, I diu així, es diu... <coughs> perdoneu, llegeixo així directament, diu... Les instruccions que ell havia rebut eren molt senzilles. Votar sempre en el mateix sentit que el delegat de la Gran Bretanya. Vostè s'assabenta de com votarà el delegat anglès, va dir Don Càndido a Josep Maria de Sagarra, per tal que jo, obligat per ordre alfabètic, a votar abans pugui votar com ell. Per tant, li, li encomana que que es fixi en el que farà el delegat anglès. El delegat de Bolívia anava totalment de bòlit, però Josep Maria de Sagarra va complir els seus deures de secretari amb escrupulositat i mai no va fer quedar malament al cap de la seva delegació. Arribat el moment, Sagarra emprava sempre la mateixa fórmula. Diu, levante-se don Cándido i Bolívia dirà que sí. O recíprocament, levante-se don Cándido i Bolívia dirà que no. Aquesta és la manera que té el Xemà d'explicar-nos amb una anècdota doncs, una mica el, el que va passar en aquesta, en aquesta conferència. No? Diu, feina fàcil i relativament pagada. Diu, 30 durets cada dia. S'agarra, per al qual no havia arribat encara a l'època de la dramatúrgia i de les vaques grasses, estava molt content. En qualsevol cas, ja ho s'ha explicat en la sessió en precedents, el xamà vol que aquesta conferència se celebri a Barcelona, ho treballa, ho lluita perquè es pugui fer aquí, perquè vingui tota la, la diplomàcia europea i aquest és el, el valor que en aquest punt concret té, té, té Xamà. De la resta de l'any i mig que ell passa a la Ciutat de Nacions, hem tingut l'oportunitat de veure el seu expedient personal, cosa que si mai eh, viatgen a Ginebra és molt recomanable visitar la Ciutat de Nacions, l'arxiu, el que queda, perquè és com entrar de sobte en una sala en blanc i negre, ha quedat allò petrificat com era i tens els arxivadors amb, amb, les, amb, les, amb els apunts, tot, tot, tot ha quedat exactament igual, però amb l'eficàcia suïssa habitual que tu demanes l'expedient Xamà i als 15 minuts pam, el tens allà i pots anar veient el que va fer i no ens enganyem el que diu en les memòries, és bastant això, i que, que no, moltes coses no va fer el Xamà, però sí que té aquesta virtut d'haver apuntat a la importància d'aquesta conferència i de, i de celebrar-la. Hi, hi, ha un altre moment, a veure si el trobo, que és, ell fa una descripció fabulosa de, dels personatges de, de la ciutat de nacions de la, de la seva època i en concret de, del cap d'estat polonès, del Paderewski, del delegat de, de Polònia aleshores, perdó, el Paderewski, que penso que també, si em permeteu, i amb això acabaria i després ho deixem per les preguntes, penso que també és, una, és un exercici una mica també de la prosa xamariana, de, de l'agudesa de, de captar un personatge, que en definitiva, xamar, això, era un periodista. Jo diria que vam tenir sort de que d'alguna manera el despatxessin de la ciutat de Nacions i pogués arribar a Berlín poc després, que és on, on desplega tota la seva artilleria com a periodista i que ens lliga doncs, a aquestes grans cròniques que fa des de Berlín. Eh? Ara, que això li devia servir també després, en aquells dos anys, amb el, amb el gabinet d'Irla també, que també es queixa en les cartes que s'envien aleshores eh, de la de la certa de la dificultat d'aquell gabinet, Josep Maria, que us coneixes molt bé, de, per tirar-lo endavant, també és veritat. No? Però en qualsevol cas, el, aquell xamà que veu que el seu món definitivament s'ensorra a finals dels 40 i que després es dedica... i que el perdem. O sigui, el, el, drama del xamà és pensar que gent en la plenitud com, com una gent xamà s'ha de passar la vida traduint informes sobre el paludisme eh, i sobre la febre groga a no sé on, perquè era la manera que tenia de guanyar-se la vida, perquè el xamà no pot escriure en lloc, evidentment, no té cap tribuna per poder publicar, perquè ell és un exiliat, un republicà exiliat. En qualsevol cas, vagi aquest petit homenatge a la prosa xamariana i al personatge, perquè penso que també és una gran definició. Diu, qui es va encarregar, però, de donar la gran nota còmica de l'Assemblea fou el delegat de Polònia, el pianista Padreski. Físicament, el personatge no tenia res de còmic. Era, al contrari, massís i solemne, i el seu rostre, voltat d'una cabellera esplèndida que tothom coneix, oferia l'aspecte de la lluna quan fa el ple còmic ho era Paderewski, per un caire curiós de la seva personalitat, no pas física sinó moral. Nomenat cap del govern del seu país, tan bon punt establert a Polònia com a república independent, Ignàs Paderewski, president del Consell de Ministres, va oblidar que fins aleshores havia estat el primer pianista del món, cosa que el món, per la seva banda, es guardava molt bé d'oblidar. I així fou com el pas de Paderewski per Ginebra, com a cap de la delegació de Polònia a la Ciutat de les Nacions, havia de convertir-se en Calvari. A l'home d'estat tothom el tractava amb respecte, però el pianista, tots els altres delegats i sobretot les senyores dels delegats, aprofitaven qualsevol avina entesa per a demanar-li que toqués alguna coseta, si, men, si més no el minuet, el celebradíssim minuet de Paderewski, la seva única obra reeixida de compositor, música camp, parèntesi, envellida, avui adaptada al gust, a un cert gust, del dia i cantada en versions diverses per incomptables grups de cantaires pop escampats arreu del món. Era un gran malòmen, xamà, per a l'infeliç polític pianista o pianista polític, cada recepció amb un piano de cua a l'abast era un veritable martiri. Senyor president, senyor ministre, estimat mestre, ara que la meitat de la gent ja són fora, que ens podria tocar l'adagio del clar de lluna de Beethoven? El piano és un petzenstein i està molt ben afinat. Res no hi valia, ni les invitacions dels delegats més eminents, ni els precs de les senyores més formoses, ni els refilets de les noies més angelicats. No poguerem mai doblegar la voluntat aferrissada Ignas Paderewski. Ell era un governant, no era un músic, un delegat. Un delegat, no un artista. Havia dit que no tocaria i, efectivament, durant tota la primera assemblea de la Societat de les Nacions, si va estar de cap a cap, mai no va posar les seves mans meravelloses damunt el teclat. A totes les requestes va oposar-hi sempre, oposar sempre una rotonda negativa, sovint amb mal humor. I ara ve el filet final. Maria diu, fou així com el món va perdre un pianista de gran geni i va guanyar un home d'estat de mal geni, operació netament deficitària. Aquest era el xamà, eh, si això serveix doncs, per convidar-vos a llegir a 60 anys d'anar pel món, el seu llibret, Periodisme, que és una altra delícia, totes les seves cròniques des de Berlín, perquè us ho passareu molt bé i riureu molt. Moltes gràcies. Sí. Moltes gràcies. Bé, després d'aquesta... Realment, la primera impresa, després de parlar amb Xamà, és que ara presentem un personatge molt diferent. La veritat és que tampoc ho és tant. És a dir, clar, a primer... Dius, sembla un jurista. Estem parlant, ui, una cosa seriosa. Parlem de lleis i coses d'aquestes i tal. Sí, però no, perquè eh, Maspons eh, va fer també moltes altres coses, com eh, veurem. Bé, aquí hi ha una imatge d'ell, la, la millor que he pogut trobar, que està parlant doncs, en, en un acte públic, és el senyor Castarret, un senyor així més aviat baixet, una mirada molt viva, i, i, molt i la gent que el recorda, el recorda com una persona molt apassionada per tots els temes que tocava, que eren molts. Llavors, la meva idea era, de tota manera, parlem d'un senyor que va viure 94 anys, va tenir una longevitat extrema, a més a més, va estar en plena activitat fins pràcticament al final de la seva vida, o sigui, hem de dir que des de pràcticament els 18 anys fins als 94 va estar escrivint, i va estar escrivint de tot, vull dir, per a una persona que, que com deia Anna, escrivia molts articles de premsa, en tot tipus de premsa, des de l'avantguàrdia fins a l'autonomista del Carles Raola, va escriure monografies més extenses, més tractats jurídics, va escriure va participar en aquells llibrets petits doncs, de l'editorial Barcino amb, amb temes jurídics molt d'estar de, per casa, per exemple, aquells llibrets com es fa un tracte, com es fa un testament, ser una persona que la divulgació la divulgava en molts àmbits, opinava sobretot que, que s'apuntava pràcticament a tots els saraus que hi havia a la vida política i social catalana, opinava doncs, sobretot des de l'educació del jovent, eh, la lletra de l'himne dels segadors, qualsevol cosa, i sobretot va tenir alguna... I a més a més era una persona que tenia va arribar doncs, a tenir uns contactes molt alts amb personatges de la seva època. Sí, per exemple, ho podem trobar portant el fetre d'Antoni Gaudí, és un dels poders del qual cosa que significa doncs, que tenia una relació doncs, doncs amb ell, aquesta relació li venia, penso jo, per part de, de la seva esposa, que és la senyora Joaquima Rugent, filla de l'arquitecte Elias Rugent. Eh? Llavors, eh, és bastant normal. Llavors, el tenim doncs, que tenia tot un vessant que era aquest vessant urbanístic i turístic, eh, perquè eh, estava interessat, per exemple, en projectes com els de recuperació de la muntanya a Montjuïc o, o d'edificis de, del patrimoni històric. Fins, eh, vull dir, va estar doncs, en moltíssims àmbits. Vull dir, no és dir que hi ha un dia... Per exemple, hi ha un número de l'avantguardia que sol ser un nom citat en dues ocasions per dos temes totalment diferents. Una, una era que estava a la comissió que formava la compilació de drets civils de Catalunya i l'altra que estava a la comissió que investigava l'origen català de Colom. O sigui, una persona que un sol diari doncs, apareix per dos temes diferents en, eh, en, fi, en, en, en un sol número, totalment. Bé, això mostra que és la, la figura de Maspons. Pons. Jo ara l'exposició que us volia fer era primer explicar una mica què era la societat de nacions. Eh, intentaré ser breu, m'han dit que no em passi els 20 minuts. 25, 25 gràcies. 25, perquè realment hi ha molta cosa. Bé, la Societat de Nacions, bé, la majoria sabeu, bé, coneixeu ja què era, va ser la primera organització de caràcter universal, present de les actuals Nacions Unides, es va constituir arran del Tractat de Versalles, la primera part del Tractat era la Carta Constitucional de la Societat de Nacions, i, en fi, el seu objectiu era aconseguir que la gran matança de la Primera Guerra Mundial no es tornés a repetir mai més. Òbviament aquest objectiu va fer a casa i per aquesta raó doncs, sempre se l'associa doncs, a reunions infinites, uns homes que discutien sense posar-se mai d'acord i que va acabar amb un fracàs. Però jo, com dic moltes vegades a la universitat, m'ha de reivindicar la societat de nacions perquè allà es van començar a estudiar i a plantejar tota una sèrie de temes que després de la Segona Guerra Mundial tindrien un ple desenvolupament. I amb això us convido cordialment a veure el fons que tenim aquí de la Societat de Nacions que es veu això perfectament reflectit. Per posar només un exemple, només sabíeu que en l'àmbit de la Societat de Nacions va ser un per primer cop es va parlar de posar sota una autoritat comuna la producció de carbó i de de França i Alemanya que, com ja sabeu, és l'origen del plaix humà que va donar lloc a la feca primera de les comunitats europees, sí que hi havia, per tant, una certa idea de continuïtat de la societat de Nacions amb, amb les comunitats europees. A banda que també a la mateixa Societat de Nacions també es va projectar una primeríssima Unió Europea. Per tant, dic, home, dic, no tot és veritat, no se'n va sortir el seu objectiu, però es van sentar les bases perquè després doncs, es fessin moltes coses que van prosperar després, en matèria, per exemple, d'educació, de sanitat, etc etcètera. etcètera. Eh? Bé, i ara ja parlem d'aquí en Francesc Maspons. Insist, veieu, un senyor que va néixer el 22 de juliol de 1872, aquí molt a prop, al carrer Xuclà, i va morir a la seva casa pairal de Vigues el 26 de novembre del 1966. O sigui que estaven, devia estar molt a prop de l'Eugeni Chamart, perquè si on estava a la metlla del Vallès, Vigues està al costat. O sigui que, no sé, potser es devien creuar i tot. El cert és que, com veieu, aquest any es convamora els 50 anys de la seva mort i ja us anuncio que també aquí a l'Institut d'Estudis Catalans fem una jornada d'estudi el dia 2 de novembre que ens centrarem en, en la vida i l'obra, sobretot l'obra de Mas Pons, en diversos aspectes. Mm? Llavors, eh per explicar, com hem dit abans, doncs era una persona que va tocar moltíssims àmbits i això s'explica en gran part pel seu context familiar. Ell era fill de Francesc Maspons i Labros, que era un notari i folclorista molt conegut. Era nebot de Marian Maspons i Labros, que va impulsar el memorial de Greuges, que es va, que es memorial de Greuges, que es va enviar doncs, a la reina d'Espanya el, el 1888, després doncs, va col·laborar amb la Lliga, va, va encapçalar als anys 30 la llista del Partit Nacionalista Català, una cosa molt diferent, va, ser, va col·laborar amb Prat de la Riba, va ser director de l'oficina jurídica de la Mancomunitat, i allà va, va començar, no va poder acabar, perquè evidentment no acabar-se en mancomunitat, es va acabar tot un costumari jurídic català, no confongueu amb el de Joan Amades, que era, un, era de costums jurídiques, i també té un títol que sempre feia servir que era de catedràtic de la Universitat d'Oñate. A la ciutat d'Oñate, el País Basc, a finals del segle XIX, va, allà es va organitzar una universitat que, curiosament, els professors eren catalans. Eh? A més a més, Onyate, a banda que allà el van fer catedràtic, doncs eh, immediatament, no crec que, que fos tan complicat com ara ser catedràtic, tinc tants pobres companys doncs, que són professors titulars acreditats a de catedràtic i no hi ha manera, a mi el van fer catedràtic en menys de 30 anys, però bé, bueno, sigui com sigui, Onyate va fer un, un, descobriment molt important que també va ser tot, descobrir tots els clàssics del dret català cosa que el va sorprendre moltíssim, ell, ell, devia haver tingut algun coneixement, però conèixer coses de Ximenis, de Paguera de tots, de tots els autors anteriors a 1714. Se'ls va trobar allà en una biblioteca. Doncs bé, com dèiem, va tenir diversos inter interessos diversos, que havia tot l'interès la política nacional, la internacional, tot el que feia referència a la defensa de la llengua catalana. Es va enfrontar amb el govern, fins i tot amb el mateix Eduardo Dato, primer ministre espanyol, pel tema d'aconseguir garantir que el reglament notarial doncs, fos, es pogués utilitzar el català. Eh, I després, d'altra banda, com dic, tenia aquests interessos, també va ser president del Patronat de Turisme a Catalunya i les Balears, i va ser allà on va eh, impulsar una, la realització d'una gran exposició de turisme a Barcelona, que, tenia, que anava lligada, aquest, aquest és el projecte que més reflecteix els seus diferents interessos, anava lligada amb la, amb la devolució del castell de Montjuïc a Barcelona per fer-hi un museu de la pau. O sigui que això que alguns es pensen que s'han inventat, doncs ja se'n parlava als anys 30. Eh? O si sigui, això de convertir el castell de Montjuïc a museu de la pau, lligat amb el turisme, lligat amb la recuperació de Montjuïc, etc, etcètera. etcètera. Llavors posem aquí notorietat pública entre Gaudí i Franco, i he dit, amb Gaudí doncs, va tenir una relació molt intensa fins al punt que va ser un dels portadors del fetre per aquí pel carrer del Carme, o sigui, va sortir aquí l'hospital i va anar per aquí, i va arribar a, fins i tot a negociar a través de l'ambaixada italiana, això ho explica l'Arnau González Vilalta, potser la propera sessió ho explicarà amb algun detall, no ho sé, va negociar ell mateix en persona, a través de l'ambaixada italiana, amb el general Franco, una pau per Catalunya. El que, que passa és que, evidentment, ho podeu imaginar com va acabar. Després també també sospito, això ho explicaré després, que va estar darrere d'una iniciativa semblant davant del Foreign Office britànic. Per això ja ho explicarem més endavant. Com dèiem, doncs ell també tenia un vessant periodístic, eh, escrivia molts tipus de diaris, va arribar a ser editor d'un diari que es deia Claris i després es va reeditar amb el nom de Clarisma que per cert en aquests diaris va començar a treballar la Mercè Rodoreda, ja que parlàvem de la Rodoreda, doncs el seu primer jefe va ser el Mas Pons, i crec que en no, alguna biografia això ha sortit. I finalment, eh, llavors diem, clar, avui dia Maspons és molt poc conegut i crec que és molt difícil d'encaixar. Clar, eh, nosaltres estem acostumats a veure doncs, la persona, a veure una persona de dretes, és reaccionària, és partidària de l'estat ocuo, centralista, etc. I posem a l'altra banda el federalista, catalanista, d'esquerres, etc. etc. Doncs bé, Mas Pons no encaixa ni amb un ni amb l'altre, perquè ell era realment d'un origen conservador, de petits propietaris del Vallès, que tenien doncs, les seves finques, etc etc. però a la, a la vegada hi ha una persona, eh, a veure, era membre de la Lliga del Bon Mot, que com el seu nom indica anava contra la blasfèmia i la palabra soez, que es deia abans, vull dir, la de Lliga del Bon Mot, amb molts intel·lectuals, eh, i era realment doncs, molt conservador en, en l'àmbit moral, vull dir, certes coses que veuria ara el poble se'ns esgarrifaria. Eh? Vull dir, però a la vegada doncs, una persona tenia sensibilitat social eh, i, només, i com a mostra d'això va dedicar diversos escrits al tema social, encara que des d'un punt de vista que potser algú trobaria paternalista o en fi, crítica, no és realment el punt de vista típic marxista-comunista que es veu, era diferent, i que es va veure reflectit en una norma doncs, que ara també s'està rememorant, que és la llei de contactes de Conreu, que és aquella llei que pel que és més coneguda és per la, la història de la seva tramitació parlamentària. Sabeu que això va ser una llei que va dictar el Parlament de Catalunya, que eh, l'aristocràcia de la pagesia catalana, l'Institut Agrícola Català de Sant Isidre, la va impugnar el Tribunal de Garanties Constitucionals i el Tribunal de Garanties Constitucionals la va impugnar llavors eh, la, la va anul·lar i llavors va ser quan el Parlament de Catalunya doncs, va tornar-la a aprovar. Vull dir que eh, recentment s'han sentit coses semblants, venen d'aquí. Doncs bé, el redactor d'aquesta llei va ser eh, Maspons Anglasell, eh? va ser el principal redactor, que a més a més el, el, li van encomanar, això ho diu el Rossell Llates, en les seves memòries que d'una persona inofensiva com Mas Pons, pensàvem que no, tindria, no portaria cap problema, perquè en el fons, clar, no plantejava... Sí, la veritat és que Mas Pons també l'han perjudicat ser els comentaris dels seus contemporanis. La Madeu Hurtado també te'l pinta gairebé com un il·luminat i, de, i el Rossell Llates també diu el tracte d'inofensiu i en el fons doncs, era una persona que intentava ser inofensiva però no era tant. Es va mostrar inofensiu, això sí, quan, quan li van obrir l'expedient de depuració l'any 1940 però per raons òbvies. Es, es va acabar tancant-lo dient que, bueno, que nunca havia hecho de abogado i de més. Gràcies a l'ajuda, això sí, de Josep Maia de Porfioles, que era amic seu. Però bé, eh, anava a dir que era una persona tradicional i a la vegada cosmopolita. Perquè et trobes per una banda a de defensar valors tradicionals, però també eh, et trobes doncs, alguns escrits que et venen a dir que eh, hi ha un moment que escriu que avui dia, que quan un gat maula a, a Austràlia ho sent tot el món. O sigui, que ell si ja veia doncs, tot això de la globalització, també ho va veure venir. Eh? Bé, dit això, ens centrem amb el Mas Pons a la Societat de Nacions. Bé, Maspons va formar part d'un comitè assessor en matèria de minories. Hem de dir que la Societat de Nacions tenia, òbviament, una organització principal que eren les delegacions dels estats, però llavors tenia una sèrie d'assessors doncs, individuals, uns observadors que que anaven recollint informació i parlaven amb i amb l'altre, i després tenia uns comitès assessors. Doncs bé, Maspons formava part d'un comitè assessor, aquest comitè assessor doncs, era presidit doncs, per un poc jurista, Josef Wilfan, que era un jurista de Trieste, eslové, que, que per tant recollia la tradició de l'imperi austro-hongarès on ja s'havia eh, elaborat la política a les minories, perquè va ser dins l'imperi hongarès doncs, una sèrie d'autors van començar a plantejar reformar l'imperi a través del respecte a les minories per evitar el que va passar, el que passa és que això només es va, es va fer amb Hongria, els hongaresos es van negar a que cap altra minoria fos reconeguda, llavors per la banda diguéssim de l'Àustria Alemanya van, va començar a sortir aquelles coses que és això de tants idiomes i tantes nacions, aquí tothom a parlar alemany i, aquí, i, i va ser així com va acabar l'imperi austro-hongarès. Eh? és quan va venir el problema que va passar. Llavors van desmuntar l'imperi i van sortir tota una sèrie d'estats que les fronteres es van marcar per objectius militars i eren tan plurinacionals com l'imperi austro-hongarès. Per exemple, a Txecoslovàquia hi havia txecs, eslovacs, eh, hongaresos, alemanys i rotens. I no sé si em deixo alguna altra nacionalitat i llavors es va voler, a partir de la Societat de Nacions, resoldre aquest problema amb tota una sèrie de normes sobre les minories, sobre eh? aquest tema de les minories. Bé, llavors eh, expliquem això, llavors Maspons eh, va participar en el comitè assessor, el comitè de Joseph Josef Bilfen, i també hi havia una representació del moviment sionista, amb els quals, per cert, va fer molt bona relació, fins al punt que una vegada fins i tot li van encarregar que llegís un escrit per ells, no sé, devia haver un problema, o sigui, i va tenir eh, conversa amb el, amb el, amb el doctor Leo que era el, eh, que, perdó, el màxim col·laborador de Theodor Herzl i també doncs, eh, Leo Motzkin, perdó, Leo Motskin que, que va ser el principal col·laborador de Theodor Herzl, l'iniciador del sionisme, i després també doncs, va, va conèixer doncs, altres persona, algun altre personatge, com era el cas de, de, eh, de, de Jacob Robinson, Jacob Robinson va treballar amb Maspons amb un tema que era la, el conflicte de Memel, que ja expliquem després, però es va fer famós anys més tard perquè va ser el fiscal del tribunal que va jutjar Adolf Eichmann a Jerusalem. Eh, llavors va ser el fiscal, sabeu que d'aquest llibre, la Hannah, Hannah Arendt va fer aquest famós llibre, Eichmann a Jerusalem, doncs bé, Robinson va replicar a, Aitch, a, la, perdó, a Hannah Arendt. Eh? O sigui que anys més tard doncs, va tenir aquesta funció. O sigui que un personatge... Doncs bé, eh, una anècdota, per parlar d'anècdotes, aquests senyors, els senyors veus, doncs van fer allò típic, ai, parli'ns un dia en català, van fer el van allò típic, ai, això del català com és, eh? parli'ns un dia. Llavors, doncs, bueno, van dir, doncs va, doncs quedem un dia i us parlo en català. Però llavors els jueus li van fer com una mena de juguesca, van dir, el van posar amb un, amb un estrat, amb una, allà amb una taula, com ara aquesta, i va dir, doncs, va, ara vostè parli en català i a veure si nosaltres endevinem de què es tracta. I llavors ell va pensar, qui va pensar? El primer llibre del Gènesi. I va, i sí, sí, va dir, això és, aquests segur que ho saben, i sí, sí, el primer dia Déu crea el cel i la terra, i el setè dia, i llavors clar, al final veu que els veus riuen i diu, ara diem nosaltres en abreu. I llavors aquest, el, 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 el Jacob, va ser el que li va contestar, i va replicar tot exactament en abreu. I a partir d'aquí, doncs, bueno, van, que van tenir una relació, doncs, de, de certa confiança. Eh? Bé, doncs, dèiem... A més a més, aquesta participació a la Societat de Nacions, que a més orgànica, anava lligada amb la presidència del Congrés de Nacionalitats Europees, que va ser que, una, que allà, allà estaven representades nacionalitats i es, va crear, i es va donar molt la idea que la nació estava per sobre dels estats, que és realment la, la, la idea de Maspons i la idea d'aquesta gent. Després el van fer president de l'Associació Internacional per l'Etui de Minorites, que estava a l'AIA, i bé, aquí ja us he dit doncs, els, els contactes internacionals, els de Joseph Wilfan, Leo Motskin i Jacob Robinson, i l'última cosa que dèiem aquí és que va, va fer una tasca de divulgació de tot el que es feia a la Societat de Nacions, amb articles, a la revista jurídica Catalunya, a la Paula Cristiana i en altres publicacions doncs, informava dels conflictes de minories que hi havia tot el món, no només dels d'Europa, sinó a vegades et parlava de casos com Canadà, Mèxic i, altres estats amb, amb, els indígenes. Hi ha un article que té un títol molt divertit, per als pèls roges del, del Canadà, Eh? I ara veiem que parlava del Peu Roja, eren les comunitats clar, indígenes de Canadà. Llavors, doncs, i també, doncs, per exemple, parlava de la reforma del reglament del Tribunal Permanent de Justícia Internacional, donava, per tant va fer una gran divulgació a Catalunya de l'obra de la Societat de Nacions. Bé, anem una mica de pressa. <coughs> Llavors, Mas Pons va tocar el tema de les minories des de dos punts de vista. El tema de les minories ja l'he explicat abans. Llavors ell va fer, doncs, eh, col·laborava amb, amb aquests, amb, amb amb aquests professors, amb Bilfan, i tenia un punt de vista bastant semblant que el va publicar en francès en, en un títol que es «Pont de vie catalan sur la procedure de protecció de minorité nacional». O sigui, escrit en francès, i que Bilfan va fer dos anys més tard un llibre en alemany, un text en alemany amb unes idees bastant simples. És allò de dir que s'havia respectar l'Estat, però l'Estat havia de respectar les minories eh? en tota una sèrie d'aspectes. Els Maspons va fer tota una llista que incluïa la religió, els costums, la llengua, etc. De tota manera, ja el, 19, ja el 1928 ja va fer un llibre que es deia Tornant de Ginebra, que ja donava una visió bastant negativa de, de la política de minories de la societat de nacions. De fet, la qüestió és que la política de minories es va pensar i es va concebre per contenir Alemanya. Eh? Una mica com després es diu allò tan famós que això del dret d'autodeterminació només és per processos colonials, en aquell temps la idea inicial era dir això es fa per contenir Alemanya, Llavors tenim, per exemple, que un incident doncs, en una escola de l'Alta Silèsia amb els nens polonèsos i els alemanys mereixia una, una sentència al Tribunal Permanent de Justícia Internacional que deia quantes hores d'alemany i, i qui tenia dret a estudiar alemany i qui tenia dret a estudiar polonès. I, en canvi, quan els ciutadans de les Illes Holland, que estan... Eh, pertany a l'estat de Finlàndia, però són de parla sueca, van plantejar el seu cas a la Societat de Nacions, els hi van dir que, fi, que s'entenguessin en Finlàndia. Eh? O sigui que el tema era aquest. I clar, això perquè us veieu com el, amb què ens movíem, amb quins paràmetres ens movíem amb el cas català. Llavors tenim que l'any 1924 es suprimeix la mancomunitat per Primo de Rivera i llavors doncs, uns juristes, Manel Massó i Llorenç, que és el firmant, però hi ha alguna font que diu que va ser Maspons qui estava també al darrere, van presentar un escrit de queixa, una requet, a la Societat de Nacions. I llavors aquell escrit, doncs bé, evidentment es van trobar, com passa amb aquestes coses quan anem per Europa, eh, es van pensar la primera per treure's el tema de sobre. Es van dir que a Espanya no era part de cap tractat sobre minories, per tant no era procedent entrar en aquell tema si sí, aquesta cosa teva se'ns de sobre, i ja està. Per cert, l'amic Quiñones de León era l'ambaixador espanyol que hi havia allà i era el que tenia controlat tot això. També per buscar munícies van buscar un diplomàtic català, el marquès d'Olivart, a veure, tampoc, eh? tampoc el posava a la llista de botiflers i enemics de Catalunya, era un senyor, a veure, un senyor que era, doncs, era diplomàtic, era dels Borges Blanques, va escriure diversos temes, sobre, dos, va escriure un article molt aviat sobre la qüestió catalana i el dret internacional, Llavors ell venia a dir doncs, a veure que els estats no eren una cosa eterna, que podien canviar i que per descomptat que Catalunya podia ser independent i que potser fins i tot algun dia podíem ser hasta borjasenses, i ell parlant de les borges blanques, o sigui, de, que es diu a vegades que posaves una república mollerussa, doncs ell la va posar a les borges blanques. Però que això era possible, però que no era convenient. I bé, aquest és el que van enviar a enfrontar-se amb Estalric que passa, i al final de la seva vida, eh, això ho sabem, perquè es va fer un llibre, una monografia sobre el marquès Olivar, el internacional, va acabar negociant la frontera entre Bolívia i Perú, i ella es va donar compte d'això, les fronteres, un dia estan aquí i l'endemà estan allà. Bé, fet aquest incís, sobre, doncs, aquí teníem, o sigui que el tema de catalans i societat de nacions és bastant ampli, eh? doncs, diem que es va fer això, però llavors què passa? Eh, es va fer aquest escrit, no va anar, però es va ser quan Mas Pons va entrar tant a la va entrar doncs, tant a l'Associació la, a Internacional com també doncs, a aquest comitè de la Societat de Nacions, comitè de minories que presidia eh, Joseph Bilfan, aquest que hem comentat abans. Ell veia doncs, aquest tema, llavors es va intentar més endavant, sí que van entrar en el debat, van aconseguir que es debatés la possibilitat d'ampliar la política de minories més enllà dels països centre-europeus. El que passa és que, com podeu imaginar, països com França, Itàlia, Espanya i altres s'hi van posar absolutament d'esquena, van dir que de cap de les maneres que això de les minories era per qui fos, que no, no molestessin. Per cert que el moviment era molt ampli, vull dir, Mas Pons, en allò que ens explica, doncs en el seu viatge a l'entorn de la Societat de Nacions, també va tenir contacte amb els nacionalistes bretons, que tenia un nacionalisme molt semblant al nostre en el sentit que era un nacionalisme europeista, també. En fi, hi ha molta cosa, per tant, per dir, jo vaig avançant, si de cas. Llavors, això sí, amb un tema que va tenir bastanta relació amb Mas Pons, va ser Uh, pel que es desprèn dels doncs, seus escrits, va ser en un dels conflictes territorials que hi havia, que era el de Memel. Un dels conflictes Memel és una ciutat que està al sud de Lituània que es diu Claipeda, que havia estat fundada pels cavallers teutons que havia estat el port anseàtic més al nord i que en aquell moment tenia una colònia totalment alemanya. Però, llavors, els van, llavors, en un primer moment, la societat de nacions, que no sabia on posar-lo, van crear una administració internacional, però van dir, bueno, arreglem-ho. Llavors, clar, tot tipus, doncs, de... Llavors, estia i arronsa, i al final es va aconseguir fer un estatut pel territori de Memel. Doncs bé, hem de dir que en aquest Estatut es van utilitzar molts antecedents, entre d'altres l'Estatut d'Autonomia a Catalunya de 1932. Eh? I, i altres, i segur. Si qui ho vulgui veure, a la Biblioteca del Col·legi d'Advocats hi ha el llibre que va fer Jacob Robinson, aquest que dèiem abans del judici, que és un totxo així, està molt delicat, i veureu en anex el text de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, el 32, escrit en alemany. Però si qui tingui curiositat, pot anar allà. Eh? O sigui com... I sàpiga alemany, naturalment, però ja, més o menys ja veurà catalònians, ja, algú us veu, però bé, que sapigueu doncs, que, per tant, amb aquest tema de Memel, es va, tot el procés català de 1931-32 es va tenir en compte. Després la història va... la van acabar Hitler i Stalin, que es la seva manera. Primer Hitler va invadir Memel i va incorporar el Reich, i s'ha acabat l'Estatut, s'ha acabat tot, és Alemanya i punt. Després, cinc anys més tard, Stalin va invadir allò, allò era Unió Soviètica, i va expulsar a tots els alemanys de Memel. Eh? O sigui que... I la ciutat va deixar fins i tot de dir-se Memel, es diu Claipeda. Si se la busqueu per internet, ho trobeu, és una ciutat petita que hi ha al sud de Lituània. Bé, això perquè veieu com, com van les coses. I Maspons doncs, va fer una recensió d'aquest llibre en alemany i, i es refereix a Memel en bastantes ocasions, però qual cosa penso que va ser un dels temes que va tenir ell sobre la taula. I bé, i finalment doncs, bueno, teníem ja dues coses més, l'aplicació catalana de la societat de nacions, això va, clar, es proclama a la república, llavors què tenim? Maspons venia del pensament clàssic de, de les classes dirigents catalanes. Un pensament que s'ha mantingut des del segle XVIII, que era que en fi que Catalunya tenia un, un dret propi, una personalitat pròpia, que estava en una situació pràcticament d'ocupació, però que mantenia el seu propi eh, estatus jurídic i que només es tractava de recuperar la normalitat. És a dir, aquesta era la, aquest era, era el desig del, diguéssim, del catalanisme de dret. Això és, és, és la idea que podíem trobar darrere, per exemple, d'un Campmany, d'un Antònia Campmany. i dir, Antònia Campmany, feia? Insistia al rei d'Espanya, doncs, per exemple, comp comparava el rei Carles III amb Jaume I. Eh? Quan Carles III va fer una expedició al nord d'Àfrica, ell va dir, pues su antefesor Jaime I, eh, quin usted és su fesor i tal, con de Barcelona i rei d'Aragón, hizo una expedició igual con los mismos árabes, etc etc O sigui que era allò, digui, una continuïtat. Eh? I aquest és l'esperit del... I aquest és el mateix esperit que podem trobar en el memorial Ma... de Greuges i la carta de la reina regent que es va fer a finals dels, dels 1880. De... Darrere dels quals estava l'oncle Maspons, Marian Maspons. Llavors què passa? Que es proclama la república i Maspons doncs, diu bé, eh, si el lligam de Catalunya amb Espanya el rei ja eh, no hi ha rei, aquí el que hem d'aplicar és el dret d'autodeterminació com l'entén la societat de nacions. I així va ser. I aquesta línia va anar coherent amb l'Estatut de Núria. I l'Estatut de Núria començava amb un paràgraf dient que els catalans s'organitzava en funció d'aplicar el dret d'autodeterminació. Bé, llavors va ser quan Mas Pons va fer un dictamen prou conegut en el qual doncs, va analitzar la situació des de paràmetres molt de dret internacional deia, i, en fi, i situava realment on estava aquest dret d'autodeterminació de Catalunya. Per exemple, és molt interessant fa una diferència entre Catalunya i un territori colonial. Diu que Catalunya no és, no és un territori d'administració colonial, però és simplement doncs, un, un estat, un espai que eh, s'uneix a l'estat gràcies al dret d'autodeterminació. Després la història sabem com va anar. L'Estatut d'Autonomia de Catalunya, bé, li van fer una raspallada que el de l'Alfonso Guerra va ser una carícia. Eh? Només cal dir que aquest, aquest preàmbul que començava amb el dret d'autodeterminació simplement el van suprimir. No és que suprimissin, van suprimir tot el preàmbul i després van modificar moltíssims articles. En fi, ens anien molt lluny. Llavors, Mas Pons aquí Eh, va experimentar una certa radicalització, per dir que evidentment que aquí s'havien saltat les normes generals, el govern espanyol havia fet el que havia donat la gana i que si de cas aquell estatut només seia, del 32 només seria vàlid si eh, el ratificava en, una, en un altre referèndum al poble català. Com tots sabem, aquest referèndum no es va fer mai. Eh? I després les coses encara van anar pitjor, no cal insistir més. Eh. Hem de dir que amb Espons hi ha molt crític en Francesc Macià, primer perquè, en fi, ell considerava que el ple català s'ho solucionava pel dret, o sigui que això de muntar expedicions a Prats de Molló no li agradava, i després el considerava que, en fi, per, per considerar que havia cedit massa davant del govern espanyol. O sigui, sempre va ser una persona antimacianista, eh? I bé, i després ve el que tots sabem, aquell llarg període de 40 anys, va venir, esclata la guerra civil i llavors és quan, a banda de les negociacions de Franco, hi ha, un, hi ha una proposta que jo no tinc totes les evidències però crec que només podia sortir de Maspons, que va ser una proposta de, de crear a, a Catalunya, a València, a Aragó i a les Illes una zona desmilitaritzada sota control de la societat de nacions a canvi de reconèixer el govern franquista la possessió de la totalitat del territori d'Espanya, de, els deixava la resta, resta d'Espanya. Llavors, aquesta postura va arribar a partit, va arribar a, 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 al Foreign office britànic a través de dues persones molt relacionades amb Maspons, una era Rafael Patxot, que aquí en teoria la presentava, hem de tenir en compte que en aquell temps eh, Maspons i Patxot col·laboraven eh, estretament, de fet, fins i tot eh, Maspons ballava pels vents de Patxot a Catalunya, va ser el que els va intentar salvar. I després, eh, i també d'un doncs, també magistrat britànic amb qui ell havia tingut contacte a, a la Societat de Nacions. Llavors, eh, la proposta d'aquesta operació és que van anar al Foreign Office i van dir que bueno, aquesta gent no entenen res de què van les relacions internacionals i van al calaix. Però realment... O sigui, la proposta era eh, crear allà una zona, diguéssim, separada, que sota control de la Societat de Nacions durant 10 anys i que després es feien uns plebiscits per decidir on anava cadascú. O sigui, solucions com les que la Societat de Nacions havia adoptat al doncs, Sarre i en altres territoris en conflicte. Eh? O sigui, això és una... o sigui, per tant, aquí també podem veure una influència de la Societat de Nacions. I bé, i amb això acabo, el, els últims anys de la seva vida, quan ell els va viure en ple franquisme, va tenir però una cosa que li va donar una gran esperança, que va ser el moviment de la integració europea, on ell va veure realment que el que la Societat de Nacions no havia aconseguit, seria factible fer-ho. Llavors va escriure alguns llibres, un llibre que realment era un llibre on hi havia tot el seu pensament, que era la crisi de l'edat moderna, on critica el capitalisme, el comunisme, i en fi, i fa unes reflexions molt vàlides, algunes realment molt conservadores, sobretot eh, en l'àmbit moral, però realment era així. I després, un llibre que pràcticament va ser l'últim que va fer, que era l'home, la nació i l'estat. L'home, la nació i l'estat, en realitat, reprodueix en gran part el llibre que havia fet l'any 1928, ell mateix ho diu, però l'acaba amb un capítol final, on ve a dir exactament això, que el que no va poder fer els tractats de la societat de nacions, ara amb el tractat de la comunitat econòmica europea, de la FECA i tal, es veia la possibilitat de finalment portar-ho endavant i crec que en aquest moment que la Unió Europea està en aquest moment de crisi existencial, doncs és bo tenir-ho en compte. Bé, moltes gràcies i, en fi, a la vostra disposició per preguntes pel que sigui. Doncs moltes gràcies al Ferran Armengol també per aquesta veritat. Molt... Bueno, a aquesta intervenció tan interessant que a mi almenys m'ha descobert molts temes uh -huh. i molts filons a explotar, que evidentment has d'explotar tu, però que en algun ja mirem I són, i són, com, com conspirem conjuntament sobre tot el que té al amb el foreign office. També m'ha recordat això, la Lliga del Bon Mot, aquella, aquella placa que encara hi ha a Cantó Ni Gros, a l'església de Cantó Ni Sí, sí, I... però la blasfemi la que és. Però aquesta encara és més forta. Aquesta diu. és més forta. Diu, per Déu i per la pàtria parleu bé. Ah, va, Si tu vas a Cantó Ni Gros, Allà a la façana de l'església hi, ha, hi ha una placa amb ceràmica de la Lliga del Bon Mot que diu per Déu i per la pàtria parleu bé. Vull dir que són èpoques que òbviament, òbviament han canviat. I ja investigarem. Eh? Sí, aquesta del Foreign Office, després hi ha un pamflet que crec que és de l'any 38, sí. que es presenta des de la perspectiva geostratègica del paper que podria tenir l'opensiva de sí. la Corona d'Aragó. Sí. Eh, i veus que sort... publicat fa poc això, sí, sí, una això, cosa que això, van fer els que... que havien fet els nazis, sí, que, que, que que no volien una França des de Brest fins a Cartagena. Uh -huh ens veiem com la prolongació de França i que de cap manera una Catalunya independent, no, ells van fer, és que a veure, el tema geoestratègic s'ha de tenir en compte eh, de determinats debats que tenim ara, que sembla que aquí només estem pensant en la Moncloa i hem de pensar d'una manera més àmplia. De fet, els nazis ho veien així, de, de un estat català, clar, a més a més, les colònies del nord d'Àfrica, les illes, i això, bueno, França, tot el Mediterrani. De fet, hem de dir que eh, E, e, altres investigacions que faig per altres àmbits, he vist que realment per exemple, els ensimonians francesos volien convertir el Mediterrani en un llac francès i consideraven Barcelona un dels seus punts clau eh? o sigui que no anaven tan desencaminats Això és molt francès, molt francès. Sí, sí, frances, no, no, era, sí, sí, no, no, ja perfectament Molt bé doncs uh, anem a amb... sí, una part de col·loqui Aquí, ara... Ah sí, ara un micròfon que Ah, si sí, sentirà la bona tarda. Només volia dir una cosa que no m'afecta personalment, però jo hi era. El Maspons, quan va complir 90 anys, crec que era, a Vigues, a la seva masia, va fer un acte d'agraïment a companys i amics, i vinava segurament la gent del Col·legi d'Advocats, i havia elevat el carrer, també. Jo hi vaig anar amb el meu pare, i va fer era. Un, un, un petit pregó, va donar un paper que ara no l'he portat, però el tinc a casa, i a l'era mateix, així, eh? molt informal, però hi havia tota la, la classe política del moment, això hauria de ser el 60... El, 60, el 62 va ser. 62, només volia dir això. Per l'altra banda, volia saber si uh, Ramon Chamà Ramon, era parent del... del... No, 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 no t'has res veure, ja, ja m'ho pensava, gràcies, eh? No, no. També hi ha un altre, Josep Maria Chamà, un advocat catalanista, independentista, que està en molts judicis, etc. perquè el detenen i tal, però tampoc és parent. Però doncs, tots els el Xamà són parents molt, molt llunyals. Sí, jo, Josep Maria Xamà, estava en la llista del Partit Nacionalista Català amb el Mas Pons. Sí. Aquest paperet ja ens en farà arribar una còpia, després ja parlarem, eh? dir, perquè ens interessa. Sí, sí, sí. persones. Eh? Bueno, sí. Home, a, a, més a més, corregeix si, si m'equivoco, em sembla que a més a més, clar, va acabar eh, era un, un homenatge tranquil, hi ha 250 sí, sí, sí. persones, però en aquella època que les concentracions la, ja mal vistes, doncs. va, va, acabar, va, acabar va acabar la Guàrdia Civil demanant carnets o no sé què, no? No. no? Va, així no, tenia. va passar desapercebut. Va passar desapercebut. Sí, sí potser eren 150, 250 crec que són massa, no ho recordo, jo tenia de 18. Val, val, sí, així res. Jo vaig anar amb el meu pare i, i sí, sí, el nostre, no el coneixíem, el Maspons, però hi teníem diguem, referències familiars. Molt interessant, molt interessant. És la història vivida, sí, sí. he viscut en directe aquí al davant, el nostre president. Quin paper va tenir el Maspons a la Guerra Mundial? Va ser aliadòfil, germanòfil ho va manifestar, va escriure, hi ha cròniques... Més aviat, més aviat, a veure, més aviat era, era aliadòfil, perquè ell d'entrada... Què vol dir més aviat? P primera, o segona, no... primera, primera o segona, Ai, sí. La Primera Guerra Mundial, evidentment. Ah, la, ah, Primera Guerra Mundial. Oh, de la Primera Guerra Mundial, la veritat és que no tinc, no tinc referències seves. També haig de dir que la relació amb la... Amb, la, amb el tema de la Societat de, de Nacions va començar a mi a cabeça. O sigui, no va ser dels primers que es van que van començar doncs, ja en temps de la Guerra Mundial com que sé, l'Eugeni d'Ors l'any doncs, 14 hmm. el Maspons ja era algú A i, tant. i ja era un noi de 40 anys o 30 o 40 anys I tant. per tant ja era algú ja havia escrit, ja era un home públic o conegut o... sobre aquest tema és que dic, és quina que... formació va tenir el Maspons el... perquè aquí els germanòfils hmm. van ser gent que no ho diries mai al Prat de la Riba el Boix i gent que havien estudiat el Jordi Rubió i Balaguer. O sigui, eren gent que havien estudiat Alemanya i que, per tant, havien mamat la cultura i els avenços de la cultura i la civilització germànica que estava doncs, a l'avantguarda en molts aspectes de la filosofia i tal. Però els que no van la intel·lectualitat catalana va ser amplíssimament majoritària a l'Hedòfil, per exemple, el Xamà, eh? el Xamà, que va, va escriure, hi ha cròniques, ja, el Mas és un tema que ara estem que estem estudiant, no? Des del departament, amb motiu del centenari de la Primera Guerra Mundial que estan sortint. I el Mas Pons no el tinc pamat, mm. És que jo, francament, és que en aquest temps no, no tinc referències. Eh? Perdona, ja escrivia, home, es Escrivia, sí. L'any 14... I, I abans, i el, i el 1904 i el 1890. Però llavors escrivia coses molt... Eh, molt no, no havia entrat encara la política internacional eh, a opinar, fins on, fins on jo he pogut trobar. Eh? Si ell opinava, per exemple, a veure, va fer una, una conferència sobre el catalanisme de Balmes i, algunes, coses, i sobretot estava amb, eh, molt centrat en la reivindicació del dret civil. Va fer, per exemple, publicar les Constitucions i altres drets de Catalunya, es queixava doncs, que el Tribunal Suprem matxacava el dret civil català i tot això. Però de política internacional, de fet, no li he trobat coses no. fins als passats els 20. Aquesta és una qüestió que hem d'averiguar, perquè és segur el Mas Pons era aliadòfil o germanòfil. Oh, segur. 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 Home, i, i pels personatges que m'ha dit que és germanòfil té números per ser germanòfil. El per que passa no. és que no, no la veritat, no, ja et dic... Dit, no, no, he, no he trobat, ja et dic, no he trobat cap cosa. Així com, per exemple, o sigui, ell va començar a opinar de política internacional, ja et dic, com a articles, a partir dels anys 20, que és quan entra la societat de nacions. Llavors, sí, Clar, anteriorment, anteriorment, no, no, ni hi ha un pronunciament En es van fer manifestos que van signar centenars d'intel·lectuals catalans. Doncs jo ho buscaré. No, no, ho buscaré i tant, no, no. Eh? Ja. Però això és interessant. Centenars. Un nou repte. Un nou repte. Però Però no, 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 no si, si, si hi ha molta cosa, eh, vull dir, per, per veure si... Però... A més, fa poc, fa 3 o 4 anys, es va vendre el seu arxiu privat. Sí, jo n'hi no vaig ser temps, vaig arribar tard. Llàstima. I, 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 consta que el va comprar un senyor de Lleida. Això és tot el que sabem, que ho vaig aconseguir treure. Vam arribar tard, eh, Quim? Vam arribar tard. Que això estaria... I hi havia gran part del seu, del seu arxiu privat, on hi havia notes i cartes i esborranys, i tot el que deies tu, doncs cartes de, de tot el nivell, perquè hi havia... A Barcelona, eh? a Barcelona, dic, ell, ell escrivia sobre tots sobre tot, sobre, ja dic, sobre temes, però llavors, en, ja dic, no havia fet encara un... No, no, no nego que, que s'unís algun manifest germanòfil o liadòfil, però, articles d'opinió, com en va fer molts després, ja dic, no n'hi ha fins, fins al partit del 20 i pico. Però és un repte que surt d'avui. Oh, i tant, sí, hem, sí, sí. Si hem, hem, de saber Ho hem de saber. Hem de saber. Tot ho hem pinta de saber. que fos germanòfil. Pinta que sí. sí no no Perquè tal. ell estava molt... A veure, ell estava molt en la línia d'un Prat de la Riba, d'un Torres i Bages. És el que dic? Prat eh? oh, Per això, ja, per, per, Ja, per això ho, no puc... ho estic dient, que era i era un pensament conservador I dic, ell, ell veure, va, va encapçalar l'oposició, sabeu que l'Ajuntament de Barcelona va voler posar un pressupost per llançar una educació mixta, doncs ell va ser dels que van encapçalar l'oposició a aquest pressupost de l'Ajuntament o sigui que realment era, era per això dic que punt, que, dir, sí, que sí. era molt conservador i clar, de sobte descobreix clar, que hi ha altres mons, que hi ha altres coses i ell mateix ho reconeix molt sí. interessant. Sí, sí. A, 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 a veure, jo voldria dir una cosa i fer una altra una pregunta. Eh? La pregunta seria a l'Armengol eh, la qüestió d'on va treure tants calés eh, el teu Maspons com per després deixar una fundació, beques i no sé què. Això, eh, d'on va sortir això? De família, dels Elies Rogent, eh, d'on va sortir? I l'altra qüestió, l'altra és un, Simplement una cosa que, que, que us dic els dos, Joaquim i Ferran. Vull dir, una persona molt més important catalana a la Societat de, de Nacions és el Pla. El Pla arriba a escriure per la mateixa Societat de Nacions un manual que diu què és la Societat de Nacions, perquè treballava ell... Ai, ai, ai. Ell treballava... No, ell treballava a premsa no, a la Societat dos, de Nacions. Hi ha dos Jo també vaig, vaig passar diversos dies dubtant sobre l'existència d'aquest pla perquè hi ha dos Pla's. Hi ha un José Pla, que treballa a la Ciutat de Nacions, que no és el nostre José Pla. Home, què dius ara? Sí, sí, jo pensa que vaig estar una nit, vaig estar una nit perquè aquest José Pla, que no és el Josep Pla, jo vaig, ho vaig investigar explícitament, ell té una part molt obscura, que és l'afer Carrasco-Formiguera. I a l'afer a l'afer Formiguera, i ara diré una cosa que no volia dir, però avui ho diré perquè això m'ho tenia guardat, arriben uns, uns, uns cables, uns, uns telegrames, demanant la intercessió de la Societat de Nacions per salvar en Carles Formiguera. I aquests telegrames comporten un expedient i aquest expedient fa que un senyor que es diu José Pla sigui preguntat en tant que espanyol al secretariat. I ell tira pilotes fora evidentment la societat de nacions no hagués intervingut però almenys recordo un telegrama del rector de la Universitat Autònoma de Barcelona en aquell moment, que era el, el, el Bosch i Gimpera, jo he vist el telegrama que ell envia demanant socors de la societat de Nacions per intel·lectual català, més estan francès i tal i que qual, i un altre telegrama que ara no recordo, crec que de la, de la Unió Catalana per la Societat de Nacions, sí, sí. que s'envien a Ginebra reclamant la intervenció de la Societat de Nacions per salvar el senyor Carrasco Formiguera. Hi ha unes notes manuscrites, molt petites, de amb unes agulles, on es pregunta i tal, i apareix aquest José Pla. Clar, quan jo vaig trobar un José Pla a l'any 36, despistant i tal, sembla una tonteria, però qui, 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 es mou en aquest món entendrà. Jo estava a Ginebra, no vaig dormir aquella nit, pensant de que podia ser el nostre Pla. I l'endemà vaig canviar el bitllet d'avió per poder anar a la Societat de Nacions i poder-me cerciorar si era el nostre pla o no era el nostre pla perquè si el nostre pla estava a Marsella, sí, però és aquella època una mica rara, saps? I llavors, si arriba a ser el nostre pla el que feia notetes dient que això no era tan important i que la ciutat de nacions no s'havia de ficar, doncs era un tema explosiu, almenys pels que estudiem aquest àmbit, no? Ja... Sí, bueno, però això és el 36, diguem-ne, és el, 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 moment... Sí, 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 això és el moment de la guerra, de l'inici de la guerra, quan, quan hi ha la detenció i el trasllat de, de Carrasco i Formiguera, uh, i, i llavors... 37. 37. I llavors jo he vist aquests telegrames, hi ha, hi ha un altre telegrama molt bonic, també hi ha un telegrama de protesta del, del president Companys pel bombardeig de Guernica, que tenen allà, i un text preciós, i, i, i hi ha aquest telegrama i llavors hi ha les gestions fetes de notes que es van passant dins del secretari de la Ciutat de Nacions que hem de fer amb aquest telegrama i apareix aquest José Pla i jo, clar, com que em va el dubte existencial havia de saber si aquell era el nostre pla o no, si havia d'anar a arribar a casa i cremar tots els llibres entre cometes, ja m'entenen, no? Però esclar, una cosa és si espia o no s'espia i una altra cosa és allà fent notes dient no, no, aquest Carrasco Formiguera deixeu-lo, no, no patiu no? per tant, és, és un altre José Pla és molt curiós, però és un altre José Pla el que sí que van ser, van ser molt amics. Pla i Xamà, o Xamà i Pla. I des de viatges a Rússia junts, a escriure articles als diaris junts, els famosos periodisme, perdonin, que, que remou les aigües de, del periodisme català. Amistat que lògicament el 36 es trenca completament, però que en els 50 es retroben. Eh? Vull dir que, que això també és veritat. I fa el gran elogi, pla, de, és l'home que m'ha ensenyat més del món, referint-se a Xamà. Crec que és el més intel·ligent. més intel·ligent és, és Madariaga. Eh? Doncs jo també, en relació a la pregunta que ha fet el, el doctor Granell, volia dir que evidentment, que Maspons no va ser ni molt menys l'únic jurista relacionat amb la Societat de Nacions. Tenim tota una sèrie d'anals, a banda del Manel Massó i Llorenç, del Nicolau Dolbé i de m'ha deia també destacar dos persones que van professors de la Universitat de Barcelona que van ser pioners en el dret dels conflictes armats. Eh? Un va ser el Josep Quero Molares, que va ser conseller de la Generalitat i representant d'Espanya a la Societat de Nacions i que va estudiar i criticar el sistema de la no intervenció eh? i també va fer un llibre sobre el bombardeig de ciutats obertes. El llibre publicat a Barcelona en 1938, podeu imaginar l'interès del tema en aquell temps. I després va venir eh, el va, just a continuació, un figarenc, Miguel Àngel Marín Luna, que també se'l considera dels, dels, primers estudiosos a finals de la Societat de Nacions Unides, ai, de la Societat de Nacions, i que va continuar amb les Nacions Unides estudis també en aquest àmbit del dret eh, humanità humanitari bèl·lic. Miquel Àngel Marín, Aquest, aquest li, Doncs no, aquest... Doncs aquest... Doncs aquest... Aquest és de Figuera, doncs eh? Figuer, aquí, eh? Doncs aquest... Sí. Doncs aquest... Eh, aquest l'he conegut jo personalment. En els seus últims anys venia per la Universitat Pompeu Fabra, ens acompanyava allà al departament i tenia una gran amistat amb el meu catedràtic, Oriol Casanovas, i, i, i venia. Doncs aquest senyor va venir... És que clar, ha estat molt a Nacions Unides, per aquí no se'l veia gaire. Bueno, escolta, i també cal relacionar això amb el, tot l'equip del Cambó, de la Societat de, de l'Institut de d'Economia Americana uh -huh. i d'allò de, dels escriptors. Uh -huh. eh? uh -huh. El Carbonell i companyia, que estaven tot el dia allà a, a, a les sí, Nacions sí. eh? La propera sessió és la d'Estel Ric. Tota la paradiplomàcia seva que va ser finançada sí, per, també, per Can I el Can Bo mateix va anar a, a la conferència de Londres del 22, etcètera, uh -huh. etcètera. No? Sí, sí, sí. Vull dir que ja... Sí, sí. Realment, doncs, al cicle anàvem amb, amb aquesta idea, no?, d'obrir uh, per primera vegada d'una manera mica menys ordenada, doncs, aquesta, diguem aquests sí, sí. calaixos i calaixos, diguem tota doncs, va... que s'ha d'anar començant a estudiar i a treballar perquè realment donen uh, molts elements, diguem-ne d'interès i d'estudi uh -huh. futur pels que som aquí i, i per futurs eh, estudiants o doctorants d'història que poden trobar aquí diversos filots a, a tirar endavant. Si en l'hora que és, ja són dos quarts de nau, no sé si alguna cosa més, alguna persona té allò, un ímpetus de que si no fa un comentari doncs no podrà dormir tranquil com em va passar a mi la nit a Ginebra. Si no és així, que crec que no, agrair-los una vegada més doncs, la seva presència avui aquí i doncs convocar-los també doncs, a, la, a la propera sessió de dimarts vinent, 24 de maig, doncs, on l'estrella de, la, de la conferència serà Joan Estelric i les seves activitats al voltant de la Societat de Nacions. Gràcies i bona tarda.